¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Passen 5 minuts d'un quart de dues del migdia, és el moment de saber què passa a Foro Coches i ens ho explica en Jair Domínguez. O què, del que passa, què es pot explicar del que passa a Foro Coches, sí, més aviat? Sí, perquè hi ha moltes coses que... Sap molt de greu no poder-les compartir ara amb vosaltres, eh? Algun dia ja farem una quedada, si voleu, sense micròfons, ja, si voleu, us explico què passa a Foro Coches. No sé si ens podries fer una mena d'estadística o de percentatges, sí, de, o sigui, de tot el que hi ha a Foro Coches, què és explicable i què no? Un 25%. No és explicable. Un 25% és explicable per antena. Ah, d'acord. En aquesta emissora. I mira que el nostre programa seríem els tios més mojigatos de la ràdio catalana, en principi. Doncs imagina com ha de ser el 75% restant de temes que no podem dir en antena del que es parla a Foro Coches. És horrorós, però bueno, escolta, podeu entrar, podeu trobar una invitació, comprar-la, en venen a eBay d'invitacions a Foro Coches. Invertiu en Foro Coches. No, o sigui, aquí al darrere és espectacular. Són diners ben invertits. Home, no, aviam, cadascú faci el que vulgui. Escolteu, uns temes molt interessants, algunes preguntes interessantíssimes com aquesta. Mireu, ¿os dejáis cortar el pelo por un calvo? A veure... Mira, és que de veritat que aquesta setmana estan plantejant preguntes que potser no ens havien fet mai, que són... tenen el seu què. Sí. Ha entrat una persona, ha llegit aquesta pregunta i ha escrit això. Estamos ante una dicotomia muy abyecta. Oh, carai. Té molta raó, perquè, a veure, que no és aquella pregunta de sí, no, molt, molt fàcil, no? Home, jo he tingut algun perruquer calb, m'ho pregunto a mi mateix, i penso, no, cap ni on, tots teníem molt de cabell. Vosaltres què? Mira, jo en tenia un que tenia molt de cabell. Jo anava sí? de petit, hi havia anat sí. poc, de petit. Sí. Després n'hi havia un altre, i tenia cabells, no? Però després vaig saber que era perruca. Oh! Oh! Perruca completa, pràcticament. Home, per això es diu perruquer. Clar, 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 d'aquí venia. Mira que porten perruca. Doncs bé, un forero ha finalment fet entrar en raó a tothom i ha dit: ¿Eres retrasado o hablas en serio? Se peina con las manos, no con la puta cabeza. També és veritat, clar que sí. I tant, no? Hi ha molta gent que... Sí. A veure, que en aquests cas seria diferent que tu anessis a un dentista que tingués les dents corcades. Correcte. Sí. Vull dir, donaria una mala impressió, no? Sí. Però amb el perruquer és diferent. Vinga. Sí, sí. És com hi ha entrenadors de bàsquet que no han jugat mai a bàsquet. Ah, sí. Són entrenadors, però ells no han jugat mai a bàsquet. És veritat. Per exemple, Xavi Pasqual. Jo no l'he vist mai jugar. Suposo que una mica deu haver jugat així a nivell amateur, però com a jugador professional no ha estat mai. Alguna patxanga deu haver fet, no? I si va jugar a nivell professional, passeu-me els vídeos, sisplau. És que jo tampoc el recordo. Ens vam preguntar... Hem de preguntar per la ràdio. Hem de preguntar si va ajudar o no va jugar. Sí, molt bé. Bé, al Sanabre, li demanarem al Sanabre si va jugar, que ell ho sap tot de bàsquet. De bàsquet i de la NBA, de encara tot, més. De tot el que vulguis. Escolteu, un tema molt interessant, una altra pregunta a Foro Coches. ¿Se os abren las muñecas? Què? Us passa això, als canells? Sí, als canells. Ah, allò que fas com... Sí. Et recolzes... A mi em passa constantment. S'obren, no?, sense motiu aparent, fas algun esforç i llavors és un dolor molt intens que se t'ha separat una mica. Bueno, parlen, entren aquí traumatòlegs, de tot, fins que entra un senyor i li diu: con un par de copas se abre hasta tu madre. Oh, no! Jo, nois, jo... El virtuós, el virtuós. Llegeixo el que diu. I després un altre tema mèdic, també molt interessant, envia a Foro Coches, que diu: soy portador del gen del estornudo fótico y respondo a vuestras preguntas. ¿Sabeu què és l'estornudo fótico? A veure, explica'ns-ho. Ell ho explica després, eh? Diu, es un fenómeno en el cual las personas expuestas a luz brillante responden involuntariamente con un estornudo. Sí. Està molt bé. Està molt bé saber-ho. Jo recordo quan tenia un estornut, el tinc, si miro la claror, em ve. Però l'haig de tenir, saps? Ai, que em ve, que em surt, llavors mires un llum i... Aquest no, aquest cada cop que veu un llum, de cop, un flash, doncs endavant. Per això, el dels foreros, lluny d'interessar-se pel seu estat, li ha dit: en les fotos tienes que salir de puta madre. Sempre vols estar en casa, segur. O sigui que, ja sabeu, si teniu dubtes mèdics, no en treu Foro Coches. Doncs aquesta és la conclusió principal que en traiem avui de la nostra visita a Foro Coches amb el nostre guia especialitzat, en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. Què passa? Què passa, Foro Coches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?
Què passa?